En vas. On vas? Al container. Ets de plàstic, el groc. No. Al blau. Nyi. Carai, tu ets de metall, el groc i avall. Oh! No, al blau. El groc vas i fe. Al container. Bric de llet. Però tu, Jo què? tu de plàstic ets. Vols veure el que no tinc de plàstic? Però no ets cap en vas. Què n'has de fer? I si no ets cap en vas, tu on vas? Al container. Encara que siguis de plàstic. Al container. Si no ets en vas, Al container. al groc aniràs. Al blau. Encara que siguis metàl·lic. On vas? Al container. Si no ets en vas, Al container. si no ets un envàs. Al container. Pregunta Què n'has de fer? on vas. Envasonvas.cat. Al container. Container. Separa bé la nostra responsabilitat. Generalitat de Catalunya. What, Style.